Cada 3 anys, la localitat de Banyeres de Mariola celebra la tradicional representació de la llegenda de Sant Jordi, el drac i la princesa. Enguany, 200 persones, entre actors amateurs, músics i dimonis, van fer possible la mostra. La música en directe, el foc i les danses van ser protagonistes. El Parc Municipal de Vilarrosario es va omplir de gom a gom en una nit fantàstica per a Banyeres. L'acte, com sol ser habitual, va ser organitzat per l'Associació de la Llegenda de Sant Jordi. Este municipi alacantí és l'únic poble a la Comunitat Valenciana que representa esta mil·lenària llegenda que tant de protagonisme té altres autonomies com Aragó. Sens dubte, el moment més especial de la nit va ser la pujada al cel de Sant Jordi. No serà fins al juliol de 2012 quan els veïns de Banyeres puguen tornar a veure al sant lluitant contra el drac que volia menjar-se una donzella.